Hi ha clàssics que no poden faltar en aquesta celebració: bruixes, pallassos o cowboys. Tampoc falten les plomes, els barrets, les màscares o els antifassos. I és que tot s'hi val per aportar el toc de color i diversió a la festa de Carnestoltes. Per això i per pagar un euret menys per entrar a la sala. Aquells que es van atrevir a dur disfressa van poder entrar per només un euro. Un euro més van pagar els que no van gosar portar algun complement de Carnestoltes. I tots els diners recollits de l'entrada i les consumicions de barra van anar dirigits cap a l'entitat organitzadora de la festa, la Colla Gegantera de Cardedeu. El que compta més en aquesta festa és l'originalitat. És justament això el que van voler premiar els seus organitzadors. Dos premis per la nit de Carnestoltes, el primer d'ells per la millor disfressa de grup. Un sopar al tant en mana pels 5 membres que van superar el fred de valent i es van disfressar de lluitadors. A més, aquests van oferir un petit espectacle als assistents a la festa que va demostrar el gran sentit de l'humor dels guanyadors. I després es va premiar la disfressa individual més original. L'Andreu Vilà va mostrar la seva gran disfressa de gegantona de Cardedeu tota la nit i es va atrevir també a fer un ball dels més típics. Però les disfresses que no van assolir el premi no es van quedar enrere. Vestits dels 80, metges, flors, hippies, Bollywood i un llarguíssim etcètera de personatges que van ballar al ritme de la música i van omplir la nit del Carnestoltes més autèntic.